Cop d'ull ara al grup català de la segona divisió B, que per cert la setmana vinent disputa la seva última jornada de Lliga. Tres equips s'hauran de repartir a l'última jornada de segona B les dues places de play-off d'ascens que queden. Després de marxar-se al miniestadi amb un gol de penal de Morales, el Sabadell podia haver signat el seu bitllet cap a les eliminatòries, però Pedrito s'ha erigit al l'heroi barcelonista. Ha empatat el partit al minut 35 i amb el seu equip jugant amb 9 per les expulsions de Córcoles i Abraham, ha marcat el gol de la victòria en el minut 92. Amb tot, el Sabadell depèn de si mateix, igual que el Sant Andreu, que ha obtingut un convincent 0-2 al camp de l'Atlètic Balears. Eloi Fontanella en el minut 34 i Manolo Lanzarote, transformant un penal al minut 80, han marcat els gols. En canvi, el Badalona s'ha enterrat a si mateix, perdent a casa contra l'Alzira per culpa d'un gol de Cristóbal en el minut 20. Els escapolats ja no tenen opcions de play-off, tot i el seu ambiciós projecte. El Gavà i el Lleida també s'han quedat sense opcions, però han ofert un bon espectacle a la Bòbila, 2-2. Després del 0-1, marcat per Iñaki Casado, l'ex del Lleida, Queco, s'ha exhibit i ha capgirat el marcador en 2 minuts, ja en la segona meitat. Primer transformant un penal i després amb una excel·lent definició davant d'Eduardo. En el minut 70, però, Miquel Álvaro ha establert una igualada que deixa tots dos equips a la zona mitjana de la taula. També cabrà en aquesta zona la Gramenet, tot i que hi va aconseguir una victòria sonada al camp del líder, el Villarreal B, amb un altre gol de Meca. I per sota la pitjor notícia, ja que el Terrassa no depèn de si mateix per salvar-se. Els de Sergio Lovera s'han deixat remuntar el gol inicial d'Ivan Boniquet i el Mestalla ha capgirat el marcador de l'Olímpic amb els gols del francès Philippe Toledo i del gallec Carlos Pita. Jordi Martínez ha acabat salvant un punt per als agarencs en el minut 85 de partit, però el futur del Terrassa s'acabarà jugant a cara o creu.